vaig a comentar una mica el meu contacte, la meva experiència amb el Tisner. Avui suposo que en aquest reportatge la major part de gent són gent que han tingut vinculació, que han conegut amb ell, que poden explicar moltes vivències. Jo no, jo tinc d'explicar una cosa incidental. La cosa incidental ve de el Telestel, aquella revista que va sortir, la primera revista que hi va haver a Catalunya als anys 60, la primera que hi va haver que no tenia tendència eclesiàstica, que era una revista laica. En els anys 60, en ple franquisme, tothom estava encara sota la llicència episcopal o la llicència eclesiàstica. No, aquí va ser la primera revista laica que hi va haver. I jo en aquell moment, en ple franquisme, en una època fosca, un jove de 23 anys, bé, em vaig posar a fer mots encreuats. Millor dit, jo comprava el Telestel hi havia una secció de mots encreuats, vaig conèixer el Tisner a través d'aquestes pàgines, d'aquests mots aquí, em vaig aficionar i bé, al cap d'uns dies era un expert en el sentit de que anava coneixent de mica en mica els seus trucs, els seus jocs de paraules, el seu enginy. I jo vaig conèixer aquí a Barcelona amb un dinar. O sigui, ell, a més, a part del tema aquest, el tema dels morts, havia aconseguit crear una connivència entre tots la gent que feia els morts. I amb un dinar vaig tenir l'ocasió de conèixer-lo i realment vaig quedar molt impressionat de la seva economia, del seu sentit de l'ironia, la seva gran cultura i sobretot del seu amor al país. I realment va ser un tema molt, molt, molt interessant, molt interessant. Al cap d'uns anys vaig conèixer la seva filla, la Mireia, alumna de la UOC, un cop jubilat, estic fent humanitats, i d'aquí va venir una mica el tema. Sempre que ens trobem, sempre recordem aquells moments del seu pare, que ella el recorda amb molta, molta emoció, i jo el recordo amb aquella il·lusió d'un jove que feia mots encreuats com una altra de fer resistència. Realment, en aquell moment, la qüestió era fer afirmació patriòtica d'alguna manera, d'una forma molt senzilla.